la seva imatge durant aquests 32 anys va ser aquesta, que amb el mar al fons i tot el referent que significa el Passeig de Gràcia com a centre, com a artèria vital de la ciutat. Salvador Espriu, que va viure molts anys a la Casa Fuster, és un dels grans autors barcelonins. Aquesta és la tesi que defensa Ramon Balasch al llibre Espriu i Barcelona, al principi va ser la Vínia. Cinera no té res a veure amb Arenys de Mar. Cinera té a veure amb la ciutat de les cendres. En llatí, cinera vol dir cendres. Després de ser Barcelona la ciutat de les bombes durant la guerra, quan ell escriu el cementiri de Cinera, Barcelona és la ciutat de les cendres, és una ciutat devastada. Per mi és un cementiri a cel obert, que és l'Eixample de Barcelona. Totes les obres d'Espriu estan signades a Barcelona o a la Vínia i totes estan ambientades d'una o altra manera a la ciutat. Aquest és el balcó del pis de la Casa Fuster on vivia Salvador Espriu, que va ajudar en la lluita per preservar l'edifici com a patrimoni de la ciutat. Moltes vegades s'ha dit això de que potser no va caure aquesta casa sota la piqueta de les constructores per aquesta obstinació dels germans Espriu. Ell no es va casar, es va dedicar només a escriure. Ell es prenia la seva funció d'escriptor com un sacerdoci, com un profeta. Que això és un tema, jo crec, bàsic per entendre l'obra d'Espriu.